Mercè, sóc en Dani. He acabat fa poc l'escola de cuina i començo a treballar el mes que ve. He pensat que em podria obrir un compte nòmina. Em trucaràs quan puguis. Gràcies. El millor de tenir algú a prop és que t'escolta. A CaixaBank estem a prop per ajudar-te a fer realitat qualsevol il·lusió que tinguis. Tu i jo, nosaltres, CaixaBank. Els arrossaires del Delta de l'Ebre cada vegada aposten més per la sembra en sec. Esta campanya ja arriba a més d'un 40% dels camps conreats. Els pagesos aposten per esta tècnica perquè és una solució a les plagues del cargol maçana i també dels quironòmids, i també redueix els problemes amb les aus. Enguany el cargol maçana torna a estar descontrolat perquè la temporada passada es va recórrer a les aigües dels desguassos, ja que hi havia restriccions de reg per la sequera. Per això, la sembra en sec s'erigeix com la clau per mantenir allunyada esta plaga dels arrossos. El judici contra el dirigent d'Esquerra Republicana, Lluís Salvador, se celebrarà entre el 2 d'octubre i el 29 de novembre. En un primer moment, el litigi s'havia de fer entre l'abril i el maig, però es va ajornar per l'avançament de les eleccions catalanes. Acusen Salvador de ser un dels organitzadors de l'1 d'octubre i la Fiscalia demana 6 anys i 3 mesos de presó, però el cas podria quedar afectat per la llei d'amnistia. Amposta celebrarà una nova edició dels pressupostos participatius. A partir de dissabte, els veïns empadronats i majors de 16 anys ja poden presentar les seves propostes. A més, enguany, els pressupostos inclouran una fase de priorització, on la ciutadania podrà escollir en una primera fase quines 10 propostes seran les que aniran a la votació final. Miravet ha celebrat este cap de setmana la primera edició de la seva fira, la Fira Miravet. Amb el nou certamen s'ha volgut substituir la tradicional Fira de la Cirera, ja que es vol anar més enllà d'este producte tan típic pel municipi. La Cirera ha compartit el protagonisme amb l'oli, el vi i la terrissa. El seleccionador espanyol Luis de la Fuente ha inclòs a Aleix García en la prellista dels jugadors que disputaran l'Eurocopa de futbol. Dels 29 jugadors que hi ha ara al llistat, s'haurà de reduir a 26 després de jugar els partits amistosos contra l'Andorra i l'Irlanda del Nord. A més, diversos mitjans espanyols i alemanys apunten que García podria abandonar el Girona la temporada que ve per incorporar-se al Bayer Leverkusen. El festival Toca'm ha tancat la tercera edició a Tortosa amb una gran assistència de públic a tots els concerts programats al llarg d'este cap de setmana. A més de l'Embarcador, la plaça de l'Absis, entre altres llocs emblemàtics de Tortosa, els terrats han estat també els nous escenaris de les actuacions. Benvinguts i benvingudes a l'Ebre Notícies. La sembra en sec als camps d'arròs del Delta de l'Ebre ja arriba a més d'un 40%. Són unes 8.500 hectàrees de les 20.000 que es conreen. Els pagesos veuen amb aquesta tècnica una solució a les plagues del cargol maçana i dels quironòmids, i també redueix els problemes amb les aus. Enguany, de fet, el cargol maçana torna a estar descontrolat a causa de l'aprofitament de les aigües dels desguassos durant la temporada passada per les restriccions per la sequera. Per això, la sembra en sec és una oportunitat per tindre esta plaga allunyada dels arrossars. L'any 2016 arribava al Delta de l'Ebre una nova tècnica per plantar l'arròs, la sembra en sec. Llavors era una prova pilot en 35 hectàrees. 8 anys després ja representa un 43% de tots els arrossars del Delta de l'Ebre, és a dir, 8.500 hectàrees de les 19.500 que hi ha en total. La xifra ha anat en augment en els darrers anys i més ara, quan la plaga del cargol poma torna a estar descontrolada. Els pagesos veuen en la sembra en sec una solució, ja que la planta germina sense aigua i quan el camp s'inunda i entra el cargol, ja no li fa mal. El tema del cargol maçana, que estem apartant la plaga més important del cultiu de l'arròs, vull dir, l'estem apartant. Mos ve la plaga quan el cultiu ja està salvat. El cargol, portem una primavera que no fa calor i el cargol va sortint molt lentament. Llavors va sorprenent cada vegada el pagès. És que és un gran problema. Vull dir, hi haurà pagès que es menjarà el benefici de la collita en el sobrecost del cargol poma.
A més de ser una solució contra el caragol poma, la sembra en sec també ajuda a lluitar contra els quironòmids i els danys que poden fer les aus al conreu. Les aus en general és un gran problema, vull dir, la sembra en sec en això ho simplifiques, no vol dir que fas desapareixis, però hi ha un hàbitat més correcte, hi ha un equilibri més adequat. Després una altra plaga que no la tenim en compte, però existeix. No la tenim en compte perquè actualment tenim productes que apalien el tema del quironòmid, però és una plaga de més que tenim. En aquest sistema també t'olvides. El tema climatològic pues, també t'olvides. Un altre dels problemes que afecta al conreu de l'arròs, tant a la sembra en sec com al tradicional, és l'alta salinitat que hi ha prop del mar. Tot i això, ja s'està mirant de posar solució amb una prova pilot de drenatge subterrani contra la salinitat. El judici del rapitenc Lluís Salvador ja té nova data. Serà entre el 2 d'octubre i el 29 de novembre. El judici s'havia de celebrar entre l'abril i el maig, però l'avançament de les eleccions catalanes el van fer ajornar. Acusen a Salvador de ser un dels organitzadors de l'1 d'octubre i per això la Fiscalia demana 6 anys i 3 mesos de presó per ell. No obstant això, el cas podria quedar afectat per la llei d'amnistia. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha decidit que el judici contra el rapitenc Lluís Salvador i també per a Josep Maria Jové i la consellera Natàlia Garriga per a l'organització de l'1 d'octubre se celebre entre els propers 2 d'octubre i 29 de novembre i durant 14 sessions. El judici s'havia de fer entre este abril i maig, però l'avançament de les eleccions catalanes el van fer ajornar. No obstant això, la previsible aprovació de la llei d'amnistia podria fer-lo suspendre temporalment o de forma definitiva. De fet, les defenses ja han anunciat la intenció de sol·licitar l'anul·lació del judici quan s'aprova la llei d'amnistia, que afecta de ple la causa oberta pels preparatius de l'1 d'octubre. El Tribunal Superior ha rebutjat els intents de les defenses de suspendre el judici per la imminència de l'entrada en vigor de la llei d'amnistia. La Fiscalia demana 6 anys i 3 mesos de presó per a Salvador per malversació agreujada, prevaricació i desobediència. A pocs dies de les eleccions europees, avui ens volem fixar en la política comunitària sobre pesca sostenible. Fa pocs mesos, la Comissió Europea va aprovar un pla d'acció per protegir i restaurar els ecosistemes marins que estableixen una sèrie de mesures per fer la pesca més respectuosa amb el medi ambient. Actualment, les zones marines protegides només abasten el 12% dels mars de la Unió Europea. El pla d'acció vol ampliar aquestes zones fins al 30% d'aquí al 2030. Així, proposa pràctiques concretes com l'ús d'arts de pesca més selectives per reduir les captures de peixos juvenils o d'espècies sensibles. També vol eliminar la pesca de fons a totes les zones protegides de cara al 2030. Ferran Bustos és investigador tècnic de l'ICAT Mar. Té l'objectiu que cada vegada les pesqueres siguin més sostenibles, que es pugui seguir explotant el mar però que no comprometi els recursos pel futur, que es puguin seguir explotant doncs, per sempre, si fos possible. No? El pla més garanteix que la transició cap a una pesca més sostenible sigui gradual i no posi en perill l'indústria pesquera, i en aquest sentit es donaran ajudes econòmiques tenint en compte la realitat de cada territori. És important tenir en compte les peculiaritats del sector pesquer català, que està format per empreses familiars petites i que no és aquesta imatge que pot tenir molta gent de grans pesqueres. No? Aquestes barques sempre surten i van a pescar just davant del seu port i fan jornades que duren un dia com a molt. A Catalunya, per exemple, el 2023 només un 11% de les embarcacions censades ja havien fet el canvi a xarxes de pesca més selectives. I encara en el sector primari i en política europea, acabar amb la competència deslleial de l'entrada de productes de països tercers de la Unió Europea és una de les principals reclamacions que fan les organitzacions agràries al futur Parlament Europeu. Les condicions per a la seva producció són menors que per als països comunitaris i això afecta els costos de producció. El sector està majoritàriament a favor de les polítiques verdes de l'Agenda 2030, però demanen cap als polítics i revertir aspectes de la llei de benestar animal, entre altres. Els 12 anys d'Europa ha passat de tenir 15 milions i mig de pagesos a tenir-ne 9 milions i mig. Per aquest motiu, els agricultors volen donar un toc d'atenció, ja que asseguren que algunes de les polítiques actuals els asfixien. El 3 de juny, el sector es tornarà a mobilitzar amb talls fronterers entre Espanya i França. Nosaltres ens costa produir molt més car que a la resta de països que no estan dins de la Unió Europea. Aquest hàndicap, clarament, i és una de les demandes que tenim des del sector, els productes que entren a Europa han de complir amb les normes que es marquen a Europa. Si no, no poden entrar. Clar, i que es tinguin en compte, sobretot,
que si hi ha d'haver... Clar, perquè el govern que entrarà ara a Europa serà el que decidirà la pròxima PAC, tota la gent que hi haurà, i que sigui, que tinguin en compte també la diversitat del territori, que no és el mateix el Pirineu, que pugui ser el Delta de l'Ebre, que pugui ser la Plana de Lleida, que ja són zones molt diferenciades. És molt diferent les necessitats que tenim aquí, que tingui a veure amb les cremes de muntanya, per exemple, que el que puguin tindre a Lleida problemes amb el rec, que el que puguin tindre, no ho sé, a l'Ebre amb l'aigua que baixi pel riu o que no baixi. I anem a Amposta, perquè la capital del Montsià celebrarà una nova edició dels pressupostos participatius, dotats amb 200.000 euros. Els pressupostos participatius tenen un caràcter biennal i alternen un any de procés participatiu també amb un any d'execució d'obres. A més, en aquesta edició els pressupostos tindran una fase de priorització, que consistirà en una primera valoració dels resultats per escollir les 10 propostes que aniran a la votació final. A partir d'este dissabte, a més, la ciutadania ja pot presentar propostes a través de la plataforma Decidim Amposta. Ho podran fer tots els empadronats a la ciutat majors de 16 anys i fins al proper 30 de juny. Incorporem aquesta fase de priorització, que el que farem és demanar a la ciutadania que dins de totes les propostes que ja s'hagin presentat tinguéssim una primera votació on acabarem prioritzant 10 de totes les propostes que s'hagin presentat. L'any passat, a les últimes votacions, vam rebre prop de 100 propostes i pensem que aquesta manera és una manera més eficient de poder al final acabar decidint quines són les 10 prioritàries i poder-les també a nivell comunicatiu informar millor la ciutadania de quines són aquestes 10 i no tirar-ne, en aquest cas, tantes com són 100. Les propostes de manera de fer aquests pressupostos participatius han anat canviant cada any en funció de com han vist la possibilitat de millorar-los, però en un eix troncal, no? Que és el fet de fer participar la ciutadania en una part de les decisions. Un home de 49 anys ha mort este matí al Perelló en tallar-se el braç després de colpejar una porta de vidre mentre mantenia una discussió amb la seva dona. La víctima s'ha desmaiat a causa de les ferides que li ha provocat una gran pèrdua de sang i ha acabat perdent la vida. Un helicòpter del sistema d'emergències mèdiques del SEM s'ha desplaçat fins al lloc dels fets, però no han pogut aturar l'hemorràgia i salvar-li la vida. La dona es troba en bon estat físic. Miravet ha celebrat este dissabte la primera edició de la seva fira. Amb el nou certamen s'ha volgut substituir la tradicional Fira de la Cirera, ja que se vol anar més enllà d'aquest producte tan típic del municipi. La cirera ha compartit protagonisme amb l'oli, el vi i la terrissa. La fira pretén potenciar el producte local, així com els productes agroalimentaris i artesanals del territori. A més de les paradetes, la Diada ha comptat amb diferents activitats com concerts, tallers, exposicions, concursos i degustacions. Doncs avui és la primera edició, de la que esperem que siguin moltes més, de la primera Fira Miravet. Hem volgut, com he dit, donar molta rellevància a lo que és el producte local, l'agroalimentari, els cellers de vins locals també, a banda de que hi ha tres denominacions d'origen diferents. Convertir una mica o reconvertir una mica en la primera idea que va haver quan la primera al principi de la Festa de la Cirera, reconvertir una altra vegada en una festa molt nostra, molt pròpia, i que tingui sentit per les Terres de l'Ebre. És un honor avui poder acompanyar l'Ajuntament de Miravet inaugurant aquesta primera Fira Miravet, una fira que contribueix a posar una vegada més a Miravet al mapa de les Terres de l'Ebre. És evident que Miravet és un referent a nivell turístic, a nivell històric. Aquí coneixem Miravet sobretot, evidentment, pel castell templer, també pels terrissaires, també per aquesta part tan bonica del riu Ebre que es veu des d'aquí, des de la plaça de l'Arenal. I de Miravet anem ara a Garcia, perquè l'Associació Cultural La Foig ha complert 40 anys i este dissabte ho va celebrar en diversos actes al llarg del dia. Les celebracions van començar al matí amb un acte on les diverses juntes de l'associació van explicar les 4 dècades d'història de l'entitat. Tot seguit hi van haver activitats per als més petits i un vermut musical. A la tarda, la Corranda de Falset va interpretar l'obra de teatre de la plaça del Diamant i després hi va haver un sopar de food trucks i un concert i DJs.
La FOG és una entitat que té com a objectiu principal recuperar la història de Garcia. Al llarg d'aquests 40 anys han passat moltíssima gent per l'entitat i des de fa 4 anys doncs, l'actual Junta ha agafat aquest relleu. Pensàvem que l'entitat doncs, havia de mantenir-se viva i així ho estem intentant. Fem publicacions actualment de manera anual sobre notícies d'interès o vinculades a Garcia. I també hem ampliat una mica amb altres activitats culturals que pensem que també doncs, els veïns i les veïnes agraeixen i disfruten. Aquesta associació ha estat sempre amb recerca de la història de Garcia, que malauradament la nostra història se'ns va cremar a l'Església Vella, i han estat treballant per tot això. Portem doncs això, 40 anys de revistes, les quals ens han explicat tota la nostra història de Garcia. Ara la revista serveix també no, per fer repàs d'anys i d'explicar tot el que fem al nostre poble. El faldut i jugador del Girona, Aleix Garcia, forma part de la prellista de 29 jugadors de la selecció espanyola de futbol per disputar l'Eurocopa. Esta llista que ha fet pública el seleccionador Luis de la Fuente s'haurà de reduir a 26 jugadors després de jugar els partits amistosos contra l'Andorra i l'Irlanda del Nord. Abans d'anar a esta convocatòria, Garcia també té una cita important amb la selecció catalana este dimecres enfront al Panamà. Unes convocatòries que arriben just quan hi ha diversos mitjans espanyols i alemanys que apunten a que Garcia sortiria la temporada vinent del Girona per incorporar-se al Bayer Leverkusen de Xavi Alonso. Y a Aleix le conocemos muy bien y le conozco fantásticamente. Entonces, esperamos, veremos si está entre esos 26 o no. Tiene todas las opciones, evidentemente, como el resto de compañeros que están aquí en esta primera relación de jugadores. Y vuelvo a decir un poco, en la línea que comentaba anteriormente, esperamos que sigan creciendo, que sigan ofreciendo el potencial futbolístico que han demostrado durante toda la temporada. Es también un jugador que proporciona diferentes alternativas para jugar en diferentes posiciones y estamos celebrando pues, poder contar con este tipo de jugadores. Més de 150 corredors han participat este dissabte en la desena edició dels 10.000 del Perelló. Es tracta d'una de les curses més arrelades al territori i que mou més voluntaris. La cursa ha comptat amb dues distàncies, els 5 quilòmetres, que fan una volta al recorregut, mentre que els corredors dels 10 quilòmetres en fan dues. En esta edició s'ha innovat amb diferents ítems, com ara el canvi de data, el recorregut i l'horari de la cursa, fet que ha permès augmentar també la participació. Al finalitzar les dues distàncies, els més petits de casa han pogut participar també en una cursa infantil. La cursa forma part del calendari de la Running Series. Estem amb l'edició número 10 del 10.000, del 10K, i la vuitena del 5K. Tenim un circuit totalment urbà, és un circuit de 5. Els que fan 5 entraran a meta ara d'aquí 20 minuts i els que fan els 10 pegaran dues voltes al circuit. La participació en guany és... Els altres anys fèiem en diumenge matí, en guany hem decidit fer un dissabte a la tarda a veure com anava de participació i creiem que ha anat bé perquè tenim 160 corredors fent els 5 i fent els 10, però estem contents que ha vingut bastanta gent. El trofeu Ciutat d'Amposta de ciclisme, disputat este diumenge, ha estat la prova escollida per acollir el campionat de Catalunya Infantil de Carretera. La jornada organitzada pel Club Amposta Joves Ciclistes ha reunit gairebé un centenar de participants de les categories de formació del ciclisme català, des dels prebenjamins fins als infantils. Estos últims amb títol de campions de Catalunya en joc. Jordi Hernández ha estat el campió de Catalunya infantil, seguit de l'ebrenc Aleix Moreno i Martí Colell. Valèria Pinyol ha estat la primera noia en creuar la meta, a qui l'ha seguit Bet Risalde i Bet Alcaraz. Bueno, és el campionat de Catalunya infantil, és una prova que se celebra una vegada a l'any i cada any s'elegeix una sede. A part de ser campionat de Catalunya, és puntuable per a la Copa Catalunya, que és un campionat de 12 proves per tot el territori català i corren xiquets i xiquetes des de 5-6 anys fins a 14, que és la categoria infantil.
Avui és un exemple clar, el Club de Joves Ciclistes de Quimposta, una entitat superimplicada, moltíssimes ganes de treballar, de promoure, no, activitat. Han sigut capaços esta vegada, no, de tornar i recuperar el Campionat de Catalunya aquí a la nostra ciutat. Abans ja estàvem comentant que des de l'any 92 que no es feia. I per tant, si això passa és perquè hi ha gent que detrás hi està treballant. I el Club de Joves Ciclistes és un exemple. El Literàrum, la Fira d'Espectacles Literaris de Móra d'Ebre, ha tancat la 17a edició este diumenge. Segons l'organització, s'ha batut el rècord d'assistents, amb 4.500 persones que han assistit a algun dels espectacles programats des del passat dijous. El Literàrum ha programat 14 espectacles des de dijous i fins aquest diumenge. Enguany el protagonisme ha estat per obres basades en Vicent Andrés Estellés, en el centenari del seu naixement, i també altres noms destacats de la literatura catalana, com ara Miquel Martí, Pol o Àngel Guimerà. Des de l'organització asseguren que enguany hi ha hagut rècord de participació, amb 4.500 assistents en tots els espectacles. Volem créixer en el sentit que la Fira Literàrum i la Fira del Llibre Ebrenc no sigui només una fira local, sinó que se conegui més enllà de Catalunya, que se conegui a les Illes Balears i també al País Valencià, a tot el domini lingüístic català. Creiem que encara pot arribar molt més, és una feina de tot l'equip. És una fira ja consolidada, s'ha fet molt bona feina durant aquests 17 anys de la Fira d'Espectacles Literaris i de la 21 de la Fira del Llibre Ebrenc, però sempre nosaltres ja som, la nostra ànima és sempre créixer més. Volem augmentar en tots els sentits, en públic familiar, en públic jove i també, doncs, en l'assistència dels espectacles i vendes de llibres, que sempre, doncs, sempre està molt bé. Els actes de Literàrum es concentren a la plaça de Dalt de Móra d'Ebre i en les properes edicions estudiaran també incloure nous espais al casc antic del municipi. Estudiarem per cara l'any que ve si obrim algun altre espai, bàsicament doncs cap aquí dins, cap al casc antic, etc. Veurem a veure cap a on entomem i cap a on anem sobre aquesta direcció, però els enclaix principals considerem que és aquí la plaça de Dalt, a la plaça de Baix, tenim el teatre aquí al costat i tot l'entorn que ens caracteritza a Móra d'Ebre. La Fira del Llibre Ebrenc ha venut uns 900 llibres també durant tot el cap de setmana. El piano ha estat el gran protagonista a Tortosa al llarg de tot el cap de setmana amb una nova edició del festival Toca'm. A més d'haver-hi pianos de cua repartits per diferents punts de la ciutat perquè tothom que vulgués els toqués, el festival ha comptat amb una vintena de concerts gratuïts a diferents llocs emblemàtics de la ciutat, com els Reials Col·legis, l'Embarcador Fluvial o la plaça de l'Absis. Una de les novetats d'enguany ha estat que els concerts al Terrat, que segons els organitzadors han tingut molt bona rebuda. Pel que fa als artistes que hi han participat, n'hi ha de consagrats i reconeguts en l'àmbit nacional i internacional, però també n'hi ha hagut d'emergents. El concert de cloenda del festival va ser a càrrec de Lluís Gavaldà i Joan Pau Chaves. Pensem que el festival ja s'ha consolidat, que hi ha hagut molta participació a tots els concerts, molt de públic, a totes les activitats també artístiques, i bé, estem satisfets i pensem que hem fet un pas endavant, un pas més endavant, per fer un referent d'aquest festival aquí a les nostres terres. I també ja hem començat, creiem, no, a arribar una mica més lluny i a obrir-nos més cap a tot el país. Estem molt contents també de les iniciatives noves que hem engegat en aquesta edició del festival, concretament amb les activitats més de petit format que hem fet als Terrats, que han funcionat molt bé, que han sigut experiències, segons el que vam veure, el que ens va dir la gent, experiències molt emotives, molt emocionals. Ha vingut públic de fora del territori, tant de Catalunya com de la resta de l'Estat, i això és perquè estem en un festival que és singular, únic a Catalunya, perquè centra, no, el que és sobretot la música, evidentment, del piano, però a més ho fa en un entorn com és els edificis històrics. I amb el Festival Toca'm arribem ja al final del nostre informatiu d'avui. Però amb aquesta setmana passada que vam passar tan inestable de temps, volem saber què ens depara aquesta nova setmana, Dani Camacho. Doncs bé, seria com un impàs d'estabilitat que tindríem entre la setmana passada, que va ser com dies bastant inestable, i el cap de setmana que tornarà a ser també una mica inestable. Per tant, uns dies anticiclònics des d'avui fins dijous, divendres. Ara els expliquem a l'Espai del Temps. Gràcies, Dani. Doncs bé, a més d'estar pendents del cel, estiguin pendents de la previsió del temps que els farà ara Dani Camacho. Demà hi tornem amb tota l'actualitat de les Terres de l'Ebre a les 3:30. Thank you.
Avui han començat el dia amb encara restes d'inestabilitat, com per exemple estos ruixats que han afectat el Parc Natural dels Ports i també diverses poblacions ebrenques. Tot i això, acumulant registres d'un, dos, tres litres per metre quadrat, per tant, registres poc abundants. La nuvolositat ha continuat durant el matí, però ara ja ha anat escampant una mica i s'han anat obrint clarianes. Ara veurem seguidament a les càmeres en directe. Comencem pel Parc Natural dels Ports. Aquí ja s'han anat dispersant tots els núvols que hi havia. El matí ha començat força tapat aquí al massís, però com veuen, 16 graus actualment, ja comencen a llaure estones de sol. A Amposta també, la nuvolositat va marxant, 24 graus a hores d'ara. Al Perelló, mirant cap a aquesta banda, 22 graus i encara força nuvolositat, que anirà escampant mentre passa la tarda. I 20 graus a l'Ametlla de Mar, com veuen aquí, mirant cap al nord, ja hi ha força espai de sol. Per tant, anem a veure què ens depara el Meteosat. Com veuen, aquí ja s'han anat obrint clarianes que durant la setmana segurament continuarà així i fins dijous segurament. Per tant, estem parlant d'uns dies de primers de la setmana força anticiclònics. Tenim un anticicló situat al nord de la península, per tant, que ens està afectant positivament. I, per tant, això, fins dijous, en principi, no tornaria aquesta nuvolositat i aquest temps més inestable. Avui les temperatures han pujat, ja ho veuen, 26, 28 graus, inclús 30 graus a Ascó. Per tant, unes temperatures que pugen respecte a la setmana passada, igual que ho faran durant les pròximes hores, unes temperatures una mica més frenades de cara a la costa, estos 20 graus a l'Ametlla de Mar o 22 a l'Ampolla, però ens quedem amb aquestes xifres més altes de cara a la Ribera d'Ebre. Per la tarda, avui, tindrem sol, sobretot a la Ribera d'Ebre, nuvolositat encara persistent cap a la Terra Alta, Baix Ebre i Montsià, tot i això, temperatures cap amunt, aquestes màximes que situen al voltant dels 28 graus, per exemple, a Tortosa, o aquests 24 a Amposta. Per a demà, les temperatures continuen pujant. Tindrem de màxim aquests 29 graus cap a Móra d'Ebre, per exemple, i també 28 graus a Tortosa. I demà sí, ja estaríem parlant d'un dia més assolellat, igual que el dimecres. Després ja parlaríem i anirem veient què va passant, perquè dimecres i dijous aniria tornant una mica aquesta inestabilitat, tot i que les temperatures anirien per amunt. Podem tocar un altre cop estos 30 graus. I avui acabem amb esta fotografia d'este cap de setmana des del Delta de l'Ebre que ens fa arribar Agustí Descarregat, que ho veuen. Res més. Fins demà.